Tenim tot llest. Aló, llibreta. De l'any 2008, que m'he apuntat unes quantes coses. I per què, us preguntareu? Doncs mira, fa 3 anys que visc a Turquia i una cosa de la que puc parlar amb coneixement de causa és el concepte de xoc cultural. 3 anys donen per molt, oi? He fet una llista molt llarga i avui us explicaré algunes d'aquestes situacions curioses per a una catalana i també per la persona turca que parla amb mi. Comencem. El fet d'entrar a casa. Jo a casa meva entrava tal qual, no? Obries la porta, entraves, pum, i ja hi ets. Què passa a Turquia? Que primer necessiten una mena de previs per poder estar còmode dintre de casa. Per no filar molt prim, us diré els dos més bàsics. 1. Treure's les sabates. Què fas amb les sabates que has trepitjat? Ves a saber tu què? Te les has de treure. Jo vaig haver de comprar-me uns quants parells perquè, la veritat, els tenia tots descolorits, desaparellats o foradats. L'altre punt que es fa gairebé a la majoria d'ocasions és posar-te colònia a les mans. Però no te la poses tu normalment, sinó que ve algun dels amfitrions de la casa i te la posa a les mans. Abans que es posés de moda amb el Covid, Una altra cosa que a mi em va fer patir de veres va ser el tema mocar-se. Mocar-se aquí a Turquia està al mateix nivell que tirar-se un pet. Quan vaig saber-ho jo això? Quan em vaig encostipar. Jo vaig patir moltíssim aquell dia perquè ens dirigíem a una casa d'altra gent, havia d'anar constantment al lavabo a mocar-me. Va ser realment dur. Canviant de tema. Els turcs creuen que tenim una obsessió amb la caca. Crec que no van gaire desencaminats. Els hi vaig explicar el tema del tió, el tema del caganer, el tema de les expressions que fem servir constantment relacionats amb la caca. També sumat a la meva natural predisposició a parlar del tema. Ho sento, nois, sóc una representació poc elegant dels catalans, em sap greu. I ara passem a un tema que a mi m'encanta, que és l'alimentació. Jo penso que la cultura de cada nació, de cada poble, es veu molt reflectida en el seu menjar, en la seva alimentació i en la manera en com mengen. A mi m'encanta sempre explicar a la gent turca que conec que nosaltres mengem cargols. La cara que fan és un poema. I la majoria de vegades em diuen, ostres, sí que anàveu escassos de menjar, no? Segurament tenen raó. El cargol, no sé jo si seria una preferència de manera natural en un lloc on el menjar hi abundés, no? Què creieu vosaltres? Jo els explico que no ens els mengem directament, que té una cocció darrere, que té una salseta, que embolcalla una miqueta el que ve a ser el cargol. Un ou cru tampoc és molt agradable, però després el cuines i, hòsties, fregit, que bo que és, no? O una truiteta. Una altra cosa també molt incompresa va ser el gazpacho. Un dia vaig cometre la temeritat de preparar-ne per un grup de gent turca i no van acabar d'entendre el concepte del gazpacho. Pensaven que era una salsa i sucaven patates fregides com si fos ketchup. El que sí que va rebre molt bon recolzament i molt bon feedback va ser el pa amb tomàquet. Jo menjo pa amb tomàquet amb molta freqüència, potser massa i tot. Vaig haver de compartir-ho això amb la gent que coneixia. I realment els hi encanta la idea i els hi sobta molt que una cosa tan simple no se'ls hagi acudit a ells. Clar, no es pot tenir tot. Això ho vam descobrir nosaltres. Vosaltres vau descobrir el kebab. No ho voldria comparar, tampoc. Fins aquí la meva explicació. Espero que se senti bé amb aquest micròfon. Ja em direu, soc molt dolenta fent els comiats, no? Els comiats. En la vida real també, no trobo mai el moment de dir, bueno, adeu, vinga, vagi és que tampoc m'agraden els 2 petons. Bueno, adeu, i t'allunyes, no? Marxo jo, estic per aquí, però ara me'n vaig.